Thank you.
Hola a tothom. Gràcies per ser aquí. Gràcies a tots els amics que han vingut. I res, nosaltres som el Vicente López, a la bateria. Ai, a la bateria, a la guitarra! A la guitarra, el Miquel Casanovas. A la bateria, també. I el David Quimeno, al saxo. I jo sóc el Pau Gerba. I estem tocant uns quants temes meus. Això que hem tocat es deia El coratge de perseguir l'invisible, que va ser un dels primers temes que vaig fer l'estiu passat. I ara continuarem amb una cançó que es diu Coral Fluix. Però abans m'agradaria agrair a l'Smug i a tot l'equip de Bossessions per fer això possible, perquè és estupendo estar aquí i tenir l'oportunitat de poder tocar al màxim nivell en tots els sentits, així que moltes gràcies. Coral Fluix. Després d'això acabarem amb un tema que vaig fer abans d'ahir, no l'altre. Abans d'ahir, exacte. I que em va sortir després d'escoltar un tema del Kurt que es diu Views from Moscú, vistes des de Moscú. I com que jo visc a Meridiana, i Meridiana és una mica com el Moscú de Barcelona, es diu Vistes de Meridiana. I ja està, res més a dir. Moltes gràcies per venir i per l'oportunitat i tot, i a tope.